Parlem de l'Esbart Dansaire de Rubí, que actuarà demà mateix a Sant Joan de les Abadeses. Per fer-ho tenim nosaltres al telèfon el seu director, en Jordi Rubió. Hola, Jordi. Hola, bon dia. Ja ho teniu tot a punt, els vestits tots a la maleta, al cotxe? Tot preparat i tot a punt per demà. Demà fareu Som i Serem. Ens agradaria que ens expliquéssiu una mica exactament què és el que podrem veure. Doncs mira, la nostra proposta us intenta traslladar a 3 moments de festa. Una festa més des del punt de vista dels balls d'embalat. Una festa en la que us fem una proposta i una reflexió sobre qui som i cap a on anem, una cosa que ens sembla que està, diguéssim, molt a l'ordre del dia, diguéssim, que estem preocupats, igual que tothom, des del llenguatge de la dansa tradicional, però també de cap a on anem, què fem, qui som, i sobretot qui serem. I finalment una peça tradicional, un ball de gitanes de Rubí, que per nosaltres és un ball icònic i que és molt important i que sempre ens agrada ensenyar-lo a tot arreu on anem. Ara feies aquest paral·lelisme amb la situació que viu el país. No sé si també se'n pot fer o es pot fer el salt amb la dansa. Com està la dansa tradicional al nostre país? Doncs mira, jo crec que està en un moment que és molt bo perquè hi ha molts grups, hi ha molta gent que la treballa, es treballa a les escoles, es treballa, diguéssim, des d'un punt de vista més lúdic i es treballa des d'un punt de vista més escènic, és a dir, que hi ha molta gent treballant-la. Sempre ens farà falta una ajuda per part vostra, segurament, també dels mitjans, de donar-nos més visibilitat en la mesura del possible i per part nostra de saber-nos de fer visibles per poder fer que la dansa tradicional encara tingui més adeptes i més gent, no? Vull dir, crec que el llenguatge del moviment és un dels llenguatges que tenim més oblidat com a col·lectiu, diguéssim, com a humans, i en canvi és potser el primer que fem servir quan naixem. Per tant, hauríem d'aconseguir que tots ens hi poséssim una miqueta més, no? Però vaja, tot i així, crec que estem en un bon moment. Relacionat amb això que has dit, aquí al Ripollès tenim un grup de folk, els Renellaires, que van tocar fa 4 dies al Clownia, i van fer cantar i ballar amb músiques de fa anys i anys i panys. Això és possible amb la dansa tradicional? Sí. Jo crec que la dansa tradicional no deixa de ser una explicació de quan no hi havia els llibres, de com som nosaltres, una explicació en viu i en directe, no? Una explicació que tu pots palpar i tocar, que pots vivenciar. I per tant, la dansa tradicional parteix de fa un temps, però bé fins avui en dia, i és tan contemporània com nosaltres la vulguem fer, perquè la podem vivenciar avui amb tota la força que tenia fa 100 anys. En aquest sentit, potser la situació política actual i social ajuda, no?, les mostres de patrimoni cultural català, com la dansa també, o com a mínim seria un bon moment, no?, per reivindicar-la. Home, si més no, crec que és un bon moment per com tu dius, no?, per reivindicar-nos, per intentar dir, també som un país que tenim una manera de bellugar-nos, una manera de moure'ns, i això ens fa ser catalans també, no?, i per tant doncs, ens agrada molt que se'ns tingui en compte i que puguem també conèixer-ho, sobretot per poder-nos dotar d'una tradició que després ens puguem fer nostra i la puguem portar, com tu deies també, en el segle XXI, no? Vull dir, avui en dia. Balleu habitualment en llocs com el claustre del monestir? Ja ho heu fet alguna vegada aquí, Sant Joan, per tant que ens agradaria saber si ho feu habitualment i en tot cas què destacaríeu d'aquest format? Home, llocs amb aquesta, diguéssim, història sempre fa goig de ballar-hi, no? Vull dir, són llocs especials que tenen una energia especial i que fan que sentis una energia especial, no? Jo crec que això després, un cop ets a dalt l'escenari, ho transmets també al públic que et ve veure, no? Aquesta energia especial que tenen els llocs com el claustre de Sant Joan, no? Vull dir que em sembla que per nosaltres ha sigut sempre un honor poder venir a ballar, diguéssim, aquí al claustre, i com a espai, ja et dic, em sembla que és una mica diferent de quan ho fas en un teatre o quan ho fas al carrer, no? Vull dir, o a la plaça. Al claustre, no sé, et sents envoltat per segles d'història i això es trasllueix, no? Quin és el secret perquè una entitat com la vostra ja estigui camí de fer els 100 anys?
Bé, doncs la feina, anar treballant cada dia i sobretot anar apostant per buscar coses noves, coses diferents, que convencin a la gent, que convencin sobretot a la gent jove, que no ens allunyem mai d'aquesta gent jove que és la que fan que l'escola tiri endavant, que el grup pugui seguir i que d'alguna manera els hi traspassis aquesta il·lusió per treballar la dansa tradicional, no? Perquè si no, bé, ja sabem que ja tenim un públic de gent gran que li agrada molt, però, bueno, llei de vida, òbviament, la gent gran anirà desapareixent i no ens podem separar d'aquesta gent jove que ens ha de tirar endavant, no? De fet, deu ser una responsabilitat mirar enrere i dir, ostres, estem a punt de fer 100 anys, hi ha gent que va començant això que ja no hi és, hem d'assegurar que això continuï també. Molta, i la veritat és que moltes vegades quan mires enrere i quan mires endavant o quan mires avui mateix tens una mica de vertigen perquè d'alguna manera doncs sents aquesta responsabilitat i tens ganes que això pugui continuar, no? I deixar-ho pels que vinguin i pels que ara estan pujant i començant perquè puguin tirar endavant això. No sé si 100 anys més, però com a mínim 20 més o 30 més segur, no? Molt bé, Jordi, doncs aquest cap de setmana aquesta història llarga de l'Esbart Dansària de Rubí es tornarà a creuar amb Sant Joan de les Abadeses. Nosaltres hi serem doncs, per veure què ens teniu preparats. Moltes gràcies, Jordi. Molt bé, us hi esperem a tots i moltes gràcies. Fins dissabte. Fins dissabte. Adéu. Ai Maria, si ballessis sempre amb mi. Ai Maria, si et volguessis casar amb mi.
al cornetí es remou tot l'embalat. Doncs ja se sap què vol dir que el ball de Rams ha arribat. No em faré pas el distret com acostuma a fer algú. Content me'n gasto un durat i et compraré el ram per tu. Content me'n gasto un durat i et compraré el ram per tu. Guarda el ram que t'he donat com si fos el més flairós i ella dirà que